De vegades apareixen taules al mòbil amb la lletra molt xicoteta que cal ampliar. Si estem en un ordinador, cap problema, però si estem en el mòbil necessitem ampliar i hi ha una funció dins d'accessibilitat que ho permet. Vegem com es fa. Veiem un exemple de com s'amplia la pantalla també quan veiem un vídeo. Entrem a configuració, tot seguit entrem a assistència intel·ligent i a accessibilitat i d'ací anem a ampliació i activem l'ampliació. Fem-ne una repassada visual. I finalment el cercle per tornar a la pantalla principal. Bé, doncs obrim YouTube i hi cerquem un vídeo. La finalitat d'aquest vídeo és aprendre o recordar com s'amplia i es redueix la pantalla del mòbil per tal d'ampliar la informació que apareix en una taula que es veu xicoteta al mòbil. Taula que en un ordinador es veuria amb una grandària suficient. Si volem ampliar el que veiem a la pantalla del mòbil, hem de fer 3 tocs seguits a la pantalla. I si volem desactivar aquesta funció, hem de fer uns altres 3 tocs. Per fer una ampliació encara més acurada, només cal posar 2 dits damunt la pantalla i allunyar-los entre si. Per a llevar zoom es fa l'operació contrària, és a dir, apropar els 2 dits entre si. Si volem desplaçar-nos per la informació que apareix en pantalla, només cal lliscar els 2 dits sobre la pantalla. Així doncs, veieu els efectes que s'aconsegueixen duent a terme els esmentats procediments.